Catalunya i d'arreu. Bé, avui em puc reunir amb gent de persones, hi ha una veu, una gran veu i també gran coneguda de Terrassa, de la Laura Simó, que ve amb un projecte que avui estrena, que és Tall i na Botel. Bé, i també amb un grup de gent polítics importants, també els hem sentit moltes vegades, i es fan aquest projecte. I ja el presentem, el Sasso Puterrassec, el Guim García! El piano amb Francesc Capella! El contrabaix, en Guillermo Prats! A la bateria, David Simó! I la gran veu, gran amiga nostra, la Laura Simó! Search everywhere just to hear.